Jo volia animar-vos des d'ací a que llegiu tot el que pugueu en qualsevol llengua, en castellà, en valencià, en anglès, perquè de llegir es fomenta l'espírit crític, que és fonamental, però la paraula és la base de tot el coneixement humà. I llegint uno s'ensenya no només l'idioma, no només eh, tot el que hi ha en un llenguatge, sinó s'ensenya a pensar i a més a disfrutar i a viure la vida. Recomanaria d'ací un munt de llibres en molts idiomes, però en la meva opinió hi ha llibres que són obres mestres, obres d'assaig com pugui ser Gent egoista, o llibres que són absolutament fascinants, llibres de ficció que són absolutament fascinants, com pugui ser El perfum, o com pugui ser La passa del diamant. Des d'ací animar-vos a que llegiu qualsevol idioma, qualsevol cosa, ficció, ciència, perquè és absolutament fonamental per a construir persones.